la Soler que la toca a Pereira, li dobla Gaya Pereira, el baló per a Pereira, la deixa per a Gaya dins de l'àrea, Gaya que la pot passar per a Zaza. Simone Capocannonieri Zaza. Gol del Valencia patrocinado per Ferco, concesionario oficial Peugeot en Torrent y Silla. En la extraordinaria jugada per banda esquerra, Pereira Gaya que amaga molt bé, la posa per a que vinga des de darrere, il 9, la veretta di Policoro, il Capocannonieri, Simone Zaza, per a fer el seu 6è gol en la Lliga, marca el València, marca Simone Zaza, marca el Fratelli de Mestalla, València, Zaza 1, Atlètic 0.